Hola, queridos i querides. Soc Yubika, artista emergent. Avui vinc a contar-te algo que és molt interessant, així que queda't, per favor. Esta imatge no és casualitat. Efectivament, és un cavaller de Tío Vivo. Probablement a alguns vos sone d'algo, i és que està en Barraca. I sí, no està en una fira, està en la discoteca Barraca. Esta discoteca va ser un dels epicentres de la ruta del bacalao. Mentre en altres llocs seguien algunes tendències, així en València ja s'escoltava alguna música que no era del tot comercial. El tecno no era moda, era identitat. Posar un cavaller dins de Barraca és com si ficares la innocència dins de la història del tecno. I quan parlem d'innocència parlem d'una xiqueta. Com si ficarem una xiqueta dins del temple de moltes generacions. Xiqueta meua naix d'ahir, naix d'unir la xiqueta interior amb la dona que marca el ritme. I a més, naix de les falles, el foc, la mascletà en forma de beat, la ruta del bacalao, de la nostra manera d'entendre la festa, perquè a València no sols celebrem, nosaltres creem cultura.